pluja, que tots una mica espantats. Com molt bé ha dit el Salvador, jo faré una mica d'introducció a la Missió Gaia. Jo no parlaré apenes de la Missió Gaia, ho deixaré com ja ve torna, i el que intentaré és posar una mica el context històric, científic, de per què la Missió Gaia. Explicarem que Gaia fa unes coses meravelloses, que té unes dades meravelloses, però jo intentaré donar per què en un moment donat un grup científic europeu va decidir que calia fer la Missió Gaia, calia fer el tipus d'observacions que farà. I per fer-ho, doncs, començaré amb un petit vídeo d'uns 5 minuts que he titulat així un gran sobre la platja còsmica en honor de, si sou aficionats a l'astronomia, Carl Sagan, que parlava que hi ha més estrelles al cel o llibres que grans a sobre d'una platja. Aquest vídeo intenta transmetre una mica aquesta idea, on som els llibres. I comença, i escolteu el centralisme barceloní, a la meva facultat, que aquí és on treballem, que és la facultat de física, allà a l'entrada de la Diagonal de Barcelona, i el espai que està per aquí, més o menys. I aquesta escala, hem passat dels 100 metres, és una escala d'un quilòmetre que podem fer 5 minuts per hora. És una escala perfectament bona, una escala on podem realment entendre. Jo crec que un quilòmetre, 100 quilòmetres, aquesta escala un humà la pot entendre de veritat. Si anem sortint, hi ha 10 quilòmetres, per exemple, a la part de Barcelona, de punta a punta, més o menys, també és una escala que podem arribar a entendre perquè fent una passejada no es podem fer aquells 10 quilòmetres, el cobrem, el que això segueixen sent escales perfectament. A mesura que hi ha 100 escales més grans, per exemple, 100 quilòmetres, l'escala de la distància una mica més de la distància d'aquí a Barcelona, són 50 quilòmetres, ja són 70, hi hem de recórrer amb mèrits mecànics, ho podem fer amb cotxe. Tot això, el feeling, el sentit de què és aquesta distància que va. Ara bé, quan tenim escales, per exemple, 10.000 quilòmetres, qui més o menys els pot haver fet al llarg de la seva vida, pot haver fet un avió, l'escala de la Terra, a mi, personalment, crec que ja costa fer-se realment la idea de com és realment. O si anem a la Lluna, que les càpsules de Apollo ja arriben fins aquests dies, potser anem amb les ràpides humanes, tripulades, que no arriben, 380.000 quilòmetres ja és una escala de distància inhumana, en el sentit que està molt difícil d'imaginar. I si anem al Sol 150 milions de quilòmetres, un lloc que jo penso que l'entrem els amics, un lloc que jo començo a posar la llum, aquestes escales ja són escales que són astronòmiques, i tot i que podem manegar aquests números, 150 milions de quilòmetres, milions i milions de quilòmetres, en realitat crec que possiblement ningú realment hi és del cap de com són aquestes escales. Després, quan faci la presentació, ja intentaré que puguem copsar realment què representen aquests milions i milions de quilòmetres. Però aquests són els que no hem acabat. Estic parlant de milions de quilòmetres i tot just estic a Saturn. Uns 1.500 milions de quilòmetres. Hem enviat sondes a Saturn. Els sondes que siguin durant 7 anys, 7 anys, amb els enginys més ràpids que ha fet l'humanitat, 7 anys hem arribat a Saturn. I tot això, Saturn és el veïnat. És a dir, tot el astronòmic estem al costat d'aquest. I fixeu-vos que hi ha, estem parlant de milers de milions de quilòmetres. La sonda Pioneer ha sortit del sistema, s'ha sortit del sistema solar, 16.000 milions de quilòmetres. Aquest 20-25 minuts que hi ha d'anar. L'estrella més propera, Alfa de Centauri, 41 milions de milions de quilòmetres. A partir d'ara ja ens deixaré parlar amb quilòmetres i parlaré fins en anys lluny. Són 4 anys lluny. Després tornaré al sentit que vol dir una mica. Estem parlant ja de 4 anys lluny. Si anem més lluny, més lluny, més lluny, trobarem moltes, moltes estrelles, però ara veiem que sortirem del que és la nostra galàxia, la Via Làctea. La tenim en visió artística, evidentment no tenim cap foto de la Via Làctea vista des de fora, però la Via Làctea de punta a punta fa 100.000 anys lluny. Repeteixo aquestes escales, distàncies, com l'expressió popular de distàncies astronòmiques, ja no són humanes. Ja, per molt que fins a les humanes, no les podem pensar. Més lluny encara, 2 milions d'anys lluny, una galàxia d'Andròmica, una de les galàxies del grup local, relativament propera, entre les còsmics, són 2 milions d'anys lluny. La Lluna ja ha estat 2 milions d'anys arribant a les d'aquestes. I ara estem tot sortint, tot just sortint el que anem en termes cosmològics, el grup local, el veïnatge en termes galàctics. 100 milions d'anys lluny, hi ha un gran cúmul de galàxies del qual la nostra forma part, que és el supercúmul de Virgo, i que ja estem en això, en milions, 100 milions d'anys lluny. Però no s'acaba, anem seguint cap enfora, i arribem a l'estructura, que és una estructura a gran escala de l'univers, que té aquest aspecte, filaments formats,
formats per galàxies, agrupacions, cúmuls, a 13.000 milions d'anys llum és el quàsar, l'objecte individual més llunyà conegut. I més enllà d'això, ja arribem al límit, que és el límit de l'univers conegut, o fins i tot més el que és el límit de l'univers visible. Com et deia, a part d'ara que ho diguem de l'univers visible, a uns 14.000 milions d'anys llum, en fet una mica més després que de 1.600, és el límit de l'univers visible. No podem veure més llum. I repeteixo que ja hi correm. Correm aquest recorregut ràpid, aquests 5 minuts d'aquest vídeo, el que em permet és posar una mica en perspectiva la visió moderna, el que avui entenem, de com és l'univers. La visió, això moderna, de l'univers. Que no sempre ha sigut així. En èpoques passades, la gent pensava que l'univers podia ser gran, però gran, o que potser ara seria a escala del sistema Terra. Hem anat adquirint aquesta visió de l'univers, aquests passos de Terra, Lluna, sistema solar, estrelles properes, galàxia, grup local, cúmul, reviu-lo, escala, cosmològica, distàncies i límit. Amb tota aquesta recorregut que potser avui, sobretot la gent aficionada a la ciència, ja ho té bastant improvisat, ha costat segles arribar-lo a definir. Aquesta visió moderna ha costat segles. I el que portaré una mica, si ara ens pots posar la presentació, parlaré una mica, o intentaré transmetre una mica, com hem arribat a ella i com en aquest procés d'arribar a definir l'escala de l'univers d'aquesta manera moderna, quin paper hi jugarà Gaia, o quin paper jugarà Gaia en aquest procés. Doncs bé, en termes astronòmics, això que us acabo de dir, aquests números que us he posat, aquest recorregut des del nostre veïnatge més immediat fins als límits de l'univers, en termes que m'hi repeteixo és el que es coneix com les escales de distància, les escales de distància. Llavors repassarem les escales de distància des de les més properes fins a les més properes. Començarem amb el nostre punt de partida, i repeteixo que tornem a escoltar el centralisme de Barcelona, que és el que tinc més a mà, no sé si hi ha molta gent de Barcelona, però el que tinc més a mà és el Passeig de Gràcia, que també és conegut i dona una idea. El Passeig de Gràcia, si mai hi ha passejat, fa aproximadament, els números són arrodonits, més o menys, però des de Plaça de Catalunya fins a la Diagonal fa 1 km. Si voleu, podeu pensar que la distància de línia recta més o menys d'aquí a baix. Doncs aquest serà la meva referència. El Passeig de Gràcia el podem fer en un seguit de minutets de passeig. Doncs agafem aquesta escala, que és humana. Ens la podem imaginar. Podem imaginar que som aquí, podem veure el Passeig de Gràcia a l'altra punta, podem imaginar els blocs de l'Eixample, que fa uns 100 i poc metres, això ho podem imaginar. Doncs hem de posar les escales de distància que us he mencionat aquí sobre. Primer, el sistema terrestre. Hi ha dos possibilitats que les escales terrestres més o menys les tenim assumides. Podem imaginar-nos viatjar en cotxe uns centenars de quilòmetres, un avió uns milers de quilòmetres. Suposem que això ens ho podem imaginar. Terra i Lluna. De la Terra i la Lluna hi ha uns 380.000 quilòmetres. Si anéssim passejant sense parar, el ritme de passeig ens costaria 7 anys sense parar. I a la Lluna hi costa al voltant de 1,3. Això, després tornaré a parlar de les distàncies de llum, però començant a posar la distància. Doncs bé, això és el sistema terrestre. Anem a posar-lo al Passeig de Gràcia. Si posem el Passeig de Gràcia a escala, la Terra seria una bola d'uns 50 metres de diàmetre, més o menys com l'amplada del Passeig de Gràcia, l'amplada d'una avinguda gran, posada aquí a la cruïlla, aquesta del Passeig de Gràcia, quan arriba a Massa. Doncs bé, la Lluna, a escala correcta, seria una bola de 14 metres de diàmetre, una mica més gran d'aquesta habitació, posada a l'altra punta del Passeig de Gràcia. O sigui que el sistema Terra-Lluna és una bola i a 1,5 km una altra bola d'uns 14 metres. I dins d'aquesta bola, que és la Terra, un ésser humà vindria a ser com una cèl·lula, 7 micròmetres d'alçada. Aleshores, imagineu-vos una cèl·lula de 7 micròmetres que mira a 1,5 km i veu la Lluna. Això és el recorregut que van arribar a fer els astronautes de l'Apollo. Tancats en una llauna, que eren les càpsules d'Apollo, van fer aquest recorregut. Vist així, potser impressiona més que dir que es va passar 3 dies per arribar a la Lluna. Jo no ho repeteixo, una cèl·lula que es passa 3 dies viatjant amb el Passeig de Gràcia i arriba a la Lluna. Això és el que van fer. Doncs bé, aquesta és la primera part. Com ja he dit abans, per mesurar distàncies arribarà molt ràpid el moment que parlar de quilòmetres. Aleshores, els astrònoms tenim el costum de parlar de distàncies en termes del temps que li costa a la llum, que és primer constant
i és la velocitat més ràpida que pot tenir qualsevol cos o qualsevol entitat física en l'univers, que és la velocitat 291.792,358 km per segon, doncs usant aquesta velocitat mesurem distància. Si parlem d'un segon llum, són això, 291.792,358 km, parlem d'un minut, la distància que recorre l'any d'un minut, un hora, un dia, i un any llum, que és la més típica. Un any llum són uns 9 milions de milions de quilòmetres. Difícil de dir. Doncs bé, doncs l'estrella més propera està a unes 4 vegades un any llum, és a dir, uns 36 milions de milions. Doncs, això com a referència per fer-nos llums. Doncs bé, ja hem vist la Terra i Lluna, i sent la Terra, aquest és un dibuix a escala dels objectes del sistema solar. Això d'aquí, encara que no ho reconegui gaire, és el Sol. És un vector aquí, aquest cercle aquí seria el Sol, i la Terra, a escala del Sol, té aquesta mida. Les distàncies no estan a escala, és per poder veure els tamanys comparatius dels planetes. No és de la Terra, comparada amb el Sol és aquesta poeta cosa, comparada amb Júpiter, que és petita, i la distància Terra-Sol són 150 milions de quilòmetres, uns, si anéssim passejant, sense parar, perquè els dies això estaria uns 3.000 anys, 2.200 anys d'anar passejant, el ritme normal, el llum li costa 8 minuts, és a dir, quan mirem el Sol, estem veient el Sol com era fa 8 minuts, si mai per alguna casualitat explotés el Sol, ens costaria 8 minuts des d'aquest spot fins que ens arribés la primera informació que passa per alguna cosa. I l'escala del sistema solar global des del Sol fins a Neptú, avui encara hi havia posat Plutó, aquesta transparència global és el que diguéssim de la llista de planetes, doncs uns 6.000 milions de quilòmetres, ens costaria uns centenars de milers d'anys de passejar, i a l'avió li costa unes 5 hores i mitja de travessar el sistema solar. Doncs anem a posar el sistema solar a escala del planeta Gràcia Conat. Si posem el sistema solar a escala del planeta Gràcia, el Sol seria una bola de 35 centímetres, una pilota de bàsquet, per imaginar, posada al principi del planeta Gràcia. La Terra seria una bola de 3 mil·límetres i a l'altra punta del planeta de Gràcia trobaria un cordó, com una bola de mig mil·límetre. I entre el Sol, una pilota de bàsquet, i la Terra, una bola de 3 mil·límetres, serien 37 mil·límetres. És a dir, si posem el Sol aquí, ens hauríem d'anar al pal de telescopi, una mica allà, com una de les cúpules aquelles, i allà trobaria una bola de 3 mil·límetres, que seria. Això ens dona una mica d'idea de com està reduït el sistema solar. Si fem això, tenim una bola, una pilota de bàsquet al mig, i a un quilòmetre i mig al voltant només hi ha unes petites boles, la més gran que fa uns 4 centímetres, tirades. Només hi ha un camp aquí, doncs hi hagués unes boletes tirades, això seria el sistema solar. Aquesta és l'escala de distància del sistema solar. I, per mateixos, si abans, quan parlàvem del sistema de Terra-Lluna, nosaltres ja érem una cèl·lula, una bola de 50 metres, doncs ara ja no som ni això. Ara ja seria una molècula dins una bola de 3 mil·límetres. Això seria un bola. Doncs seria una molècula perduda al mig del passeig de Gràcia. Sí, ens estem parlant de l'escala de l'escala. D'acord? Però tot això, com us deia, en termes astronòmics, el sistema solar és el veïnat de Gràcia, és un pati de veïns. És que sortim a la porta i saludant. Si anem a l'estat més proper, Alfa de Centaure, i hem comentat abans que hi ha uns 4,35 anys llum, que són uns xifres ja rodones, uns 41.000 milions de milions de quilòmetres, uns 1.000 bilions, bilions catalans, no americans, i ens costaria uns 780 milions d'anys que hi haguéssim passejant sense. Per cert, Alfa de Centaure no és un únic estel, un sistema trícola, un sistema d'estrella, si arribéssim allà avui amb 3 estrelles i ja no ens veus. Doncs bé, agafem Alfa Centauri, el sistema Tigla i el Sol. I els posem un altre cop a escala de precís de Gràcia. Què quedaria? Doncs bé, quedaria el Sol com un petit gra de pols de 0,05 mil·límetres, 50 micres, 50 micres, unes poques cèl·lules, 100 micres d'una cèl·lula, o seria un 10 cèl·lula, posat al principi de l'Estat de Catalunya, i un quilòmetre i mig cap enllà, Alfa de Centauri, també tres granets de pols d'unes 50 micres cadascun per partits. De manera que no escala el sistema solar, sinó escala estel·lar,
creure que és encara més buit. Les estrelles són com literalment granets de pols distribuïts en un espai pràcticament buit. Pràcticament perquè a les estrelles hi ha pols, hi ha gas, però en termes pràctics és buit bastant millor del que es pot fer en molts laboratoris. Doncs aquesta és l'escala estel·lar, però, com també he dit abans, el sistema solar és el veïnatge, és obrir la porta i saludar el veí de davant, això seria les quatre cases que tenim al voltant, i no hem fet més que començar. Si la nostra galàxia, la Via Làctea, i fa, ja ho he comentat, uns 100.000 milions d'anys lluny, perdó, 100.000 anys lluny, de punt a punt, aproximadament, us ho recordo també un moment. Però parlarà més en detall de la nostra galàxia i per fer una idea, això fa 100.000 anys. Què vol dir això? Són 945.000 bilions, 945.000 milions de quilòmetres. Si la volguéssim fer de punta a punta passejant a ritme normal, ens costaria 18 bilions d'anys de passeig. És bastant més, molt més, un gran factor més que l'edat de l'univers. És a dir, si haguéssim començat a passejar com va néixer l'univers, tot plegades haguéssim fet un procés petit del que és la nostra galàxia, en cas que poguéssim passejar o ens moguéssim per l'espai de l'univers. I això és una petita galàxia enmig d'un mar de galàxies. El grup local és més o menys en aquest aspecte, està format per una vintena, una trentena de galàxies, algunes nanes, algunes petites, i el radi, el tamany típic del nostre grup local és d'uns 2 milions d'anys. Aquí ja ni tan sols m'he molestat a posar l'equivalència en temps de passeig o en quilòmetres, ja és impràctic. El nostre producte local, en termes extragalàctics, anar cap al veïnat, diguéssim que si les estrelles al voltant serien els casos al voltant, això seria d'un poble al del costat, doncs són aquestes 30 galàxies i unes distàncies d'uns 2 milions d'anys. L'univers ja a més de gran escala té aquest aspecte. Cada puntet d'aquests és o una galàxia o un grup de galàxies. Els colors vermells són cúmuls de galàxies. L'univers en escala no és uniforme, té aquests filaments composats per galàxies posades d'aquesta forma per raons de com es va formar. Repeteixo, cada puntet d'aquests és una o moltes galàxies, cada galàxia composada per uns centenars de milers de milions d'estrelles. Per exemple, la nostra galàxia té al voltant de 100.000 milions d'estrelles. Doncs, això és l'aspecte que tindria l'univers que poguéssim veure a gran escala. L'objecte individual més distant conegut està a uns 13.000 milions d'anys lluny. És per això que Carl Sagan deia que hi ha més estrelles a l'univers del cel que grans de sorra en una platja, perquè si penseu que això és un trosset de l'univers, un trosset més o menys petit, cada galàxia conté uns centenars de milers de milions d'estrelles i hi ha uns centenars de milers de milions de galàxies. De fet, buscant per internet vaig trobar que algú havia fet més o menys el càlcul rigorós i venia a comprovar que sí, que si agafes una platja raonable d'Austràlia, en aquell cas, compta que fas una estimació del número de grans de sorra, et surt que sí, que és el mateix ordre de magnitud que el número d'estrelles que pots estimar que hi ha en l'univers visible. Després parlem de si l'univers és infinit o no, però l'univers visible, més o menys, hi ha tantes estrelles com grans d'escorre en l'univers. Això sí, les estrelles molt més disperses que grans d'escorre en l'univers. Doncs això és gran escala. I ara el que discutim una mica és, molt bé, això està molt bé, us he explicat totes aquestes històries d'on estan les estrelles, a quina distància, he posat molts números, però això d'on ha sortit. I això és un resultat, el resultat, aquests números que he posat a la pantalla, aquest vídeo que he ensenyat, és el resultat d'un procés històric. És un procés que va començar els estics antics astrònoms grecs, xinesos, etcètera, i que, mica en mica, ens ha permès anar posant números a aquestes distàncies. Abans no sabien, realment la gent no sabia que aquí estàs al Sol. Alguns grecs pensaven que el Sol era una bola d'uns pocs quilòmetres rodant per sobre la Terra, doncs potser centenar de quilòmetres de distància. A la Lluna, doncs, tampoc es tenia molt clar quina distància estava. A les estrelles, a les distàncies d'aquestes estrelles, fins fa recentment poc, ho feia així, fins ara relativament poc, no se sabia a quina distància estava. Ningú s'imaginava que estiguessin tan lluny. Es parlava de l'esfera de les estrelles que podia estar lluny, però ni molt més ningú s'imaginava aquesta distància. Doncs bé, com va arribar aquí? Aquest procés d'arribar a determinar
les distàncies astronòmiques és un procés pas-a-pas. Una pot començar a dir a quina distància està la Luna, a quina distància està Alfa Centauri, a quina distància està Andròmeda, directament. Ha de passar per uns passos intermedis. I el primer pas és fer feina a casa, és a dir, mesurar la Terra. No pots anar més enllà si no saps com fa la Terra. Doncs, per exemple, aquí no pretenc ser exhaustiu, he posat uns quants exemples de mesures històriques i actuals de les mides de les escales de distància. Hi ha, és molt més complexa, hi ha molt més mètodes que posaré aquí, però per donar una idea de com ha anat això. Doncs, per exemple, la mesura de la Terra és l'exemple clàssic d'Eratòstenes. Eratòstenes, uns parell de segles abans de Crist, va i ha fet una estimació raonable de quant fa la Terra, quina mida té el radi de la Terra. Com ho va fer? Doncs bé, suposant que el Sol està bastant lluny, els raigs del Sol ens arriben més o menys paral·lels a qualsevol posició de la Terra. I resulta que per una hora donada, posem el migdia d'un dia d'agost, si mires des de Siena i des d'Alexandria, veus que l'angle dels raigs de Sol il·luminant un pou és diferent per la mateixa hora del dia en un lloc donat. Per què? Com veureu, si els raigs de Sol arriben més o menys paral·lel, la perpendicular al Terra és diferent aquí i de manera que en un lloc els raigs de Sol marquen aquest angle en un pou, mentre que en un altre lloc els raigs de Sol marquen en un angle diferent. I aquesta diferència d'angles es pot mesurar. I, amb un càlcul trigonomètric bàsic, pots arribar a deduir el radi de la Terra. Si una matèria bàsica s'arriba simultània en dos punts de la Terra, pots arribar a deduir el radi de la Terra. Doncs bé, ell va sortir que el radi de la Terra era 40.000 estadis, una mesura de distància de l'època. El problema és que ningú està massa segur de quan era un estadi, però a partir d'estimacions raonables sembla ser que 40.000 estadis serien uns 6.000 quilòmetres. Que no està malament, que està molt proper o bastant proper al que avui dia sabem que és el radi de la Terra. Doncs en època dels vídeos ja es va fer un bon pas per mesurar la Terra. Més endavant, ja al segle XVII, XVIII, es va fer coses molt més sofisticades. Per exemple, aquest és unes imatges de quan es va fer la definició del metre. El metre es va definir com la 10.000ª part de la mida d'un quart de meridià terrestre. Què van fer? Doncs van enviar l'equip de topògrafs i astrònoms que van mesurar el meridià entre Barcelona i Dunkerque i van fer per triangulació amb teòrics i eines com aquestes, van anar mesurant angles d'una xarxa de triangles com aquestes i coneguda una de les bases d'aquesta xarxa, eren capaços de mesurar la distància entre Barcelona, sobre el meridià entre Barcelona i Dunkerque. I a partir d'això van ser capaços de definir la mida del meridià terrestre, per tant, un arc de circunferència d'un quart del meridià terrestre i, per tant, la mida de la Terra. I aquesta mida ja va ser bastant precisa. A aquesta època les mides ja arribaven a ser bastant de precisió, 1%, una cosa que estàs aquí, és a dir, aquesta època la Terra, la mida de la Terra, s'uneixin bastant. I avui en dia ja podem fer coses amb una parella de mà que els nostres avantpassats no podien somiar, podem localitzar-nos sobre la superfície de la Terra amb una precisió de l'ordre de 10 metres, tenim un bon dia 4 metres de GPS a qualsevol, i si feu GPS diferencial per no arribar a posicionar-nos sobre la Terra, no és millor tot. És a dir, avui en dia som capaços de mesurar la Terra com vulgui. De fet, per nosaltres avui dia la Terra ja no és una esfera, la Terra té una forma aixafada, de formacions, tenim les muntanyes i tot això, i ja fa que no sigui una esfera. Avui en dia mesurar la Terra és trivial. Però en molts segles va ser un esforç considerat com a ser. Però bé, diguéssim que avui en dia el problema de la mesura de la Terra tenim sobre la Terra. El pas següent ja és mesurar distàncies més enllà de la Terra. El primer pas és la distància de la Terra. I un altre cop concret, que és Carles Samos, 3 segles, 2 segles abans de Crist, ja va fer coses d'aquestes. Observant una eclipsi de Lluna, és a dir, com la Lluna entra a l'ombra de la Terra, això és el Sol, això és la Terra i això és la Lluna, mesurant com la Lluna entra a l'ombra de la Terra, va ser capaç de fer una estimació de la distància de la Lluna a partir del radi. I va determinar un altre cop que la distància de la Lluna era 79 vegades el radi de la Terra i, tornant, assumint que la nostra coneixença de les
les mesures de distància antigues. Però una roda sortia uns 500.000 quilòmetres, que no està lluny dels 780.000 quilòmetres. És a dir, els grecs ja tenien una idea raonable de la vida de la Terra, de la distància de la Terra. Avui en dia ho fem bastant més bé, fem servir tècniques que s'anomenen de Lunar Laser Ranging. Això és un observatori autoproclamadament, enviem un raig de làser a la Lluna, i gràcies a que els astronautes de l'Apollo van posar uns miralls especials a la Lluna, aquest raig làser que enviem a la Lluna rebota i torna. Aleshores, mesurant el temps, perquè tenim cronòmetres molt bons, rellotges atòmics, mesurant el temps que a la llum de làser li pot anar a la Lluna, reflexar-se amb el mirall i tornar, coneixent la velocitat de la Lluna, som capaços de mesurar la distància de la Lluna amb precisió de centímetres. És a dir, coneixem la distància de la Lluna més aviat. La distància entre el làser i el mirall de la Lluna, la llum, amb precisió de centímetres. Després hi ha una qüestió de l'extrapolar o el centre de la Lluna, però ja no parlem de la distància de la Lluna, sinó un punt de la Lluna concret, perquè estem parlant de les centímetres. Doncs bé, avui en dia dominem la mida de la Terra, dominem la distància de la Lluna i també dominem la distància del Sol. La distància del Sol és el pas següent. Com s'ha fet? Doncs bé, fins a aquesta època, els 1700, 1600, es tenia una idea que el Sol estava molt més lluny de la Lluna, s'havien fet estimacions, per exemple, a partir de conjuncions de Mart, però la primera de les primeres mesures fiables de la distància del Sol va ser, d'aquests anys, observant els trànsits de Venus, d'aquest com Venus passa per davant del Sol. Això són fotografies de l'últim trànsit. Doncs de tant en tant, hi ha èpoques, passa cada 125 anys, no recordo. Doncs, cada centenari i cada anys, Venus passa per davant del Sol, si no passa per sota, però hi és visible des de la Terra, i tornem-hi. Observant des de dos punts diferents de la Terra aquest fenomen, resulta que, degut a l'efecte de perspectiva, vist des d'un lloc de la Terra, veus Venus en un lloc, i vist des d'un altre, veus un lloc lleugerament diferent. Coneixent la mida de la Terra, més específicament la distància entre aquests dos punts, i Venus és capaç d'arribar a deduir la distància de la Terra al Sol. I aleshores, les primeres observacions de trànsits de Venus que van donar primeres estimacions fiables de la distància del Sol són aquestes. Avui en dia, ja la distància del sistema solar, del Sol i dels altres planetes, ho fem d'altres maneres. Per exemple, a partir de les lleis de Newton, és a dir, d'un coneixement de com són les òrbites, som capaços de predir, comparant observacions i les fórmules de les lleis de Newton, arribes amb molta precisió on està qualsevol objecte del sistema solar. I de fet, coneixem les òrbites dels cossos del sistema solar dels grans planetes amb precisió de metres. És a dir, sabem calcular distància esquerra de qualsevol objecte amb precisions de metres. També, altres fórmules que tenim és, per exemple, podem enviar pulsos de radar, si és un radar astronòmic, enviar un puls de radar, per exemple, de la Terra a Venus, que reboti, i amb aquest coneixement també som capaços d'estimar molt bé o verificar molt bé les coses. És a dir, que a nivell del sistema solar també el tenim bo a nivell de metres. Metres, distàncies, planetes. Més enllà, doncs ja parlem de distàncies estel·lars. El mètode bàsic per arribar a deduir distàncies de les estrelles és el que s'anomena la paral·laxi trigonomètrica, que de nou el Jordi no farà un repàs passant més a fons. Però, bàsicament, molt breument, la paral·laxi trigonomètrica torna a ser un mètode geomètric. Fixeu-vos que fins ara hem fet geometria. Hem fet triangles, hem mesurat triangles i amb això hem arribat a mesurar distàncies. A partir d'un angle i conegut una base, el radi de la Terra, la distància d'un punt a l'altre, hem arribat a dues distàncies. Això és el mateix. Passa que en comptes de mesurar des de dos punts de la Terra, el que aprofitem és que la Terra volta al voltant del Sol i podem observar una mateixa estrella separat de l'observacions de 6 mesos des de dos punts que geomèdicament estan allunyats i, per tant, l'àngula en què veiem aquesta estrella canvia lleugerament entre una època d'abans i l'altra. Si som capaços de mesurar aquest àngula i coneguda la distància al Sol, som capaços de mesurar aquesta distància, un altre cop trigonomètrica. Però fixeu-vos que per poder fer aquest càlcul de distància necessitem la distància Terra-Sol. Per conèixer la distància de la Lluna necessitàvem mesurar la Terra. Per conèixer
la distància Terra-Sol, necessitem mesurar la Terra. Per conèixer la distància de les estrelles, necessitem mesurar la distància Terra-Sol. Fixeu-vos en els passos, anem fent passos, una escala literalment, a partir d'una mesura fem l'altra, a partir de l'altra fem el següent, anem progressant. Doncs bé, això funciona com a visió humana, els ulls també fan que fiqui de càlcul per intuïtivament mesurar distàncies, i aquest principi, el que s'anomena paral·laxi trigonomètric, és el que ens permet mesurar distàncies, estades. Per exemple, aquest efecte, aquest angle que us acabo de dibuixar, per l'estrella més propera, Pròxima Centauri, l'estel més proper, aquesta recordeu, està 4,3 menys llum, aquest angle és de 0,772 segons. Per fer-se una idea, és la mida angular en què volíem un home a Madrid vist des de Barcelona. Si poguéssim veure a Madrid, que no podem perquè la cobertura era al cap de les muntanyes, no es deixa, si veiéssim un home a Madrid, la mida d'aquell home seria el mateix angle que veiem que es mou l'Alfa Centauri de l'ús del moviment de la Terra al voltant del Sol. Clar, per fer això, des de la Terra, que es va fer, hauria d'un sinistari, que es va mesurar des de la Terra la primera paral·laxi trigonomètrica, però per fer-ho ja serà l'estat. Des de la Terra pot fer unes poques estrelles, però pot fer-ho ja. I és aquí on entra Gaia. El 1995 va acabar la missió de l'IPAR, un satèl·lit de l'ESA, que va proporcionar una precisió molt gran, fixeu-vos, ja són milèsimes de segon d'art, va proporcionar paral·laxis estel·lars per un centenar de milers d'estrelles. Aquesta precisió és com, no hi ha un home vist des de Barcelona, des de Madrid, vist des de Barcelona, com un home a la Lluna vist des de la Terra. I així és com Hiparco ja va proporcionar un centenar de milers d'estrelles amb una precisió raonable per consolidar aquest pas de l'escala, així és com el sistema que tenim a la mà a la metra, per arribar a unes precisions també bones a escala estel·lar, necessitem Gaia. El nostre entorn estel·lar, tot i que el comencem a conèixer bé i per consolidar-lo, per tenir aquest pas de l'escala de distàncies ben a la mà, necessitem Gaia. Torno enrere. Ens han calgut uns quants segles per anar consolidant la mesura de distàncies de la Terra al Sol, per mesurar com de diners al Sol. Avui dia ho tenim molt clar. Doncs el podem fer al següent marc. Podem ja mesurar en gran quadrat, en gran precisió, o a quina distància estan les estrelles. No hi ha estimacions del 10%, no. Volem com a l'estat. I això és el que farà Gaia. Per fer-vos una idea, les estrelles properes estan entre 4 i 10 anys llum. Aquestes les tenim ben conegudes a l'Hipàrcos, però en termes galàctics això és una altra cosa com l'Ainat del costat. Nosaltres volem anar més lluny, no ens podem anar a l'Ainat, volem fer la galàxia. Aleshores, com anem més enllà? Amb Gaia ens permetrà mesurar bé el nostre entorn galàctic, però com anem més enllà? Com anem ja a distàncies estel·lars llunyanes i extragalàctiques? Llavors, fa servir el que s'anomena calibració de llunyanes. I un exemple que potser veus amb ells són els satèl·lits. Satèl·lits són un tipus d'estrella variable, aquesta és la seva porta de variació de llum, que a vegades veiem menys, a vegades veiem més. Doncs aquestes són fàcils d'identificar al cel, perquè tu veus, mires al cel, fas fotometria, fas fotografies periòdiques, i veus que hi ha estrelles que canvien de llum i cel, i dius, ostres, si canvien d'una forma així, és una satèl·lita, és localitzada una satèl·lita. Quina gràcia té una satèl·lita? Doncs que tenim molt clar la relació entre el període, la freqüència amb la que canvia la lluminositat i la seva horitzontal. I quina gràcia té això? Doncs, és el principi de la calibració de lluminositats. I us posaré un exemple basat en bombetes. Si tenim una bombeta de 100 watts o un quilòmetre, vist des d'aquí, la veureu una certa intensitat. Mireu la casa d'un veí, mireu que la seva bombeta de 100 watts la veieu com una mica. Si la mateixa bombeta la posem a 2 quilòmetres, la intensitat en què veurem aquest bombeta es redueix. Quan més lluny, més reduïda. I de fet, si està a 2 quilòmetres en comptes d'un, la intensitat es reduirà en un factor 4, com el quadre de l'estat. També pot passar que tinguem dues bombetes, una de 100 watts i una de 400 watts, una a 1 quilòmetre i l'altra a 2 quilòmetres. Aquestes dues bombetes, si no és 4 vegades més lluny que l'altra, les veiem amb la mateixa vida. Què vol dir això? Que per poder mesurar distàncies ho podem fer mesurant la intensitat de les bombetes, el que veiem amb les bombetes. Per exemple, si mesurem aquesta intensitat i sabem que aquesta bombeta està a 1 quilòmetre, mesurant-la d'aquesta i veiem que és una quarta part, si sabem que és una bombeta de tot tipus, sabrem que està a 2 quilòmetres.
Quan més té tot, més lluny. Valorant la fredor que veiem, podem dir com està lluny. Però per això hem de saber si les bombetes, les dues són de 100 watts, o n'hi ha una de 100 watts i l'altra de 300 watts. La gràcia de les efelles és aquesta. El període que es pot mesurar com canvia la seva brillantor en si exactament la potència de la bombeta, la brillantor de la potència. De manera que mirant les efelles, mirant el seu període, sabem immediatament la potència en què brillen i mesurant la brillantor per ell, som capaços de mesurar les efelles. I això ens permet mesurar distàncies a escala galàctica gran, Gaia cobriria aquesta zona, posem, però les efelles ens permeten mesurar distàncies a escala galàctica, és a dir, a centenars de distàncies, però també ens permeten anar més lluny. Les efelles és una de les eines, la més usada, per mesurar distàncies a altres galàxies. Per exemple, si tenim aquesta galàxia i som capaços de detectar una efella d'aquí, som molt brillants, es poden veure distàncies intergalàctiques. Si per exemple aquesta efella d'aquí veiem que varia de brillantor i varia com les efelles, doncs és una efella. Sabem el seu període, sabem quin és el seu brillantor, els watts de la bombeta, i sabem el brillantor en què la veiem, podem mirar aquesta galàxia està a 210.000 anys llum, o 3 milions d'anys llum. En el cas d'Andròmeda, uns 2 milions i escaig d'anys. És així com mesurem distàncies a altres galàxies. Però per haver-ho pogut fer, primer hem hagut de tenir bones paral·laxis trigonomètriques a escala de les galàxies. Si no passem per aquí, no podem fer més. I a més enllà, si el que s'anomenen distàncies cosmològiques, és a dir, de galàxies però realment molt llunyanes, no a milions d'anys llum, sinó a milers de milions d'anys llum, fent servir no hi ha efelles, sinó un altre tipus d'estrelles variables, les supernoves. Les supernoves són un tipus d'estrelles variables, que passa que ho veiem una vegada. Exploten, fan una prova de llum així i desapareixen. Les supernoves funcionen igual que les efelles, quan les detectem i exploten sabem molt bé, en el màxim, com són de brillants, i són visibles, repeteixo, a distàncies extremadament grans, perquè són explosius extremadament fortes. Aquestes supernoves ens permeten poden ser detectades a milers de centenars de milions d'anys llum i ens permeten a distàncies a galàxies molt llunyanes. I més enllà d'això, ja apliquem la llei, que ho heu sentit parlar, la llei de Hubble. Basant-se en les distàncies de supernova i dels objectes, hem arribat a deduir que hi ha una relació entre la distància a què s'allunya un objecte i la seva distància. La distància és proporcional a la velocitat a què s'allunya de nosaltres, i dic per una constant a la constant. Usant aquesta llei podem arribar a mesurar les distàncies dels objectes més propers i més llunyans de l'univers. Més enllà, què hi ha més enllà? Què és el que hi ha més enllà? Bé, doncs hi ha un, com us deia, hi ha un límit. Els darrers resultats de l'univers ens indiquen, primer, que l'univers té una geometria més menys plana. Això és terme relativista, és a dir, que la curvatura és menys plana. I que està en expansió accelerada, és a dir, que els objectes més grans cada vegada s'allunyen més ràpid de l'univers. I a partir d'aquest resultat sembla molt possible que l'univers sigui infinit. El que passa és que no podem veure tot l'univers. Tenim un límit. El nostre límit és el fet que, primer, hi va haver un Big Bang, és a dir, que l'univers va sorgir una gran explosió fa un cert temps, i el segon és que la velocitat de la llum és finita i no hi ha res que pugui viatjar més ràpid que la velocitat de la llum. Per tant, no podeu obtenir informació de cap regió de l'univers més enllà d'uns 3.600 milions d'anys llum, perquè senzillament la llum no ha tingut temps d'arribar a nosaltres de distàncies més grans que aquestes. Per tant, pot haver-hi objectes més llunyans que això, però la llum no ens ha arribat aquí, res ens ha pogut arribar a aquest objecte. Per tant, d'aquests objectes més enllà d'aquesta distància, no podem saber res. Aquesta és la mida de l'univers visible, que correspon a l'edat, és a dir, l'edat de l'univers visible, i és, en principi, el límit absolut dels nostres coneixements. Més enllà no podem veure, senzillament, perquè no hi ha cap tipus d'informació que ens hagi pogut arribar de més enllà. És el límit absolut dels nostres coneixements, i poso un interrogant perquè en ciència, respecte a coses del límit, són sempre provisionals i poden canviar en el temps. Doncs bé, aquest és el final del viatge i d'aquesta manera, fixeu-vos que hem fet tot un trajecte, des de com es mesura la Terra fins a com es mesura l'univers visible. I cada pas d'aquesta
aquesta escala, l'escala cronològica de distància, s'ha requerit un treball històric, de mesura, de transmissió, que ha sigut serveix per entrenar els alumnes. I avui en dia, els nostres coneixements de la distància més gran, de 15.600 milions de quilòmetres, la distància dels objectes llunyans, ja està arribant al nivell de precisió d'un poc per cent, de 2%, 5%, una cosa que sigui. És a dir, coneixem existències amb bastanta, bastanta precisió. De manera que Gaia, la idea és que acabi de revelar el clau i que aquesta escala de distància la consolidi, la deixi ben de ni pugui dir que coneguem el menys i nosaltres ho podem conèixer amb la màxima precisió. Bé, jo acabo aquí. Moltes gràcies i gràcies al meu operador de l'Anna. Objectes extragalàctics s'utilitzen bastant més que repassar el subvisió, per tant, és un objecte que